Menys tenir ni parlar-ne. No hay enemigo pequeño. En aquest moment, Recuerdos del ayer, l'autobiografia de l'Stefan Zweig, de Sant Feliu. El Ramon m'agrada molt, Ramon Miravet. Doncs deu fer 2 o 3 mesos que no hi vaig. Aquella francesa, ¿qué he hecho yo, Dios mío, para merecer esto? O algo així. Un gos. Diuen a casa que el risotto. Política. La d'esports no me la miro gaire. Els castellers, el bàsquet, de l'associació de veïns, abans de Falguera, de Can Calders, del Sanfe Maner de Fer, de l'Assemblea Local de la Creu Roja, de vosaltres, del Cinebaix, Trajes. Ei, José. Sí. Gràcies, José. No tinc bici. Un racó especial de la ciutat. M'agrada molt la plaça de les Roses. Suposo que voltarà entre el 6 i el 7. Per mi no cal. Ni farem el que sigui per arribar-hi, ni farem el que sigui per no arribar-hi. A favor, perquè crec que permetria racionalitzar el conjunt de recursos que necessita una persona quan només pot comptar amb el suport de l'administració pública. En contra no en trobo. Si no tinguéssim identitat comarcal i estiguéssim diluïts en el que seria la regió metropolitana, el Parc del Llobregat ja no existiria i tindríem un parc d'atraccions aquí al costat. Un tractat pel qual els directius de les grans corporacions internacionals marcarien les lleis de qualsevol administració, de qualsevol estat, i per tant sotmetria tota la vida humana als seus propis interessos. Absolutament abominable. Esquerra. El que més m'identifica, al mig, República Federal d'Espanya. Molta fanfàrria. Amb el que s'identifiqui amb els principis de justícia social que nosaltres plantejarem el 25 de maig. PP, Ciutadans, PP i Ciutadans. I els que hi haguessin, si hi hagués plataforma i aquestes coses. Haig de dir-ho, Manel Carrion. No teniu més preguntes?